Cata va estrenar dissabte al Teatre de la Llotja la producció Mozart Requiem, un espectacle que s'acosta més al rock sinfònic que no pas a la música clàssica i amb una posada en escena que va sorprendre amb llums i efectes fora del que és habitual. La Llotja es va omplir de gom a gom per gaudir d'un gènere clàssic lluny dels canals tradicionals que va captivar els espectadors. El cor de l'Orfeó Lleidatà, la Coral Universitària Rovira i Virgili de Tarragona i la Jove Orquestra de Cerdanyola van presentar aquesta trencadora visió d'una de les obres més universals de la història de la música, el Rèquiem de Mozart, que a més va comptar amb una col·laboració de luxe, la de la Fundació Victòria dels Àngels, que hi va portar el talent dels joves solistes vocals. L'escenari de la Llotja es va omplir amb 110 cantaires, 47 músics i 4 solistes, sota la direcció del director del cor de l'Orfeó Lleidatà, Pedro Pardo. Els espectadors van poder veure damunt de l'escenari una interpretació sorprenent del Rèquiem, més propera visualment al rock sinfònic que a la música clàssica, amb direcció escènica d'Albert López Vivancos. L'objectiu era apropar la clàssica al gran públic, oferint un tractament visual atractiu i molt innovador, amb llums i efectes i amb una escenificació fora de l'habitual. Després d'aquesta estrena, el Teatre de la Llotja viatjarà al Palau de Congressos de Tarragona i a Cerdanyola, on tindrà com a escenari una antiga fàbrica abandonada. Doncs així posem per avui el punt i final al Notícies Vespre. Tornem demà a les 8. Que passin molt bona nit.